On vius? La segona porta. A la segona. Segona porta. Segona porta. Passa la pilota a un company. Ale! Pregunta-li, on vius? On vius? Tercera. A la tercera. Passa la pilota. On vius? Jo veig la primera porta. A la primera planta. Primera porta. On veig? Jo visc a la segona porta. A la segona porta. Jo visc a la segona.